de 1999, Gandia i Benirredrà organitzen conjuntament el Porrat de Sant Antoni, un dels més històrics i tradicionals de la comarca, ja que es té constància documentada des del segle XVII. Este que s'ha celebrat el cap de setmana és el segon que té lloc dins de la ruta dels Porrats de la Safor i l'any 2010 va ser reconegut com a festa d'interès turístic local. És un porrat tradicional, històric, que data del segle XVII i que Benirredrà, conjuntament amb Gandia, perquè la propietat de l'ermita és de Gandia, van reprendre l'any 99 des de la ruta dels porrats de la Mancomunitat de Municipis de la Safor i la veritat que un porrat consolidat on tenim una afluència de moltíssima gent. Divendres per la vesprada els carrers de Benirredrà es van engalanar per procedir a la inauguració d'esta fira tradicional valenciana amb un pregó a càrrec de Tic Pep de la Terreta, Vicent el Cego i Paquita i Dolors, les filles del mestre. Ei, quanta gent, no? Ves agranant, que Espanya en 4 dies no la netejaràs, no? Però qui espereu? A qui esteu esperant? Al pregoner? Al pregoner? On està el pregoner? Mare Déu Santa, el pregoner. Mira, el que faltava pel duro. Que ja arribem. La Mare Déu d'Agres. I gaudir d'una bona misteleta al voltant de les flames i de l'acollidora gent de Benirredrà. Visca Sant Antoni! Visca! Visca el Porrat! Visca! Visca Benirredrà! Visca! Visca la misteleta que ens van a convidar! Visca! Un pregó que tenim des de fa molts anys que el vam arrelar on ens conta aquelles coses històriques del Porrat, del poble i on fa participar la gent des del punt de vista satíric i de comèdia. Un pregó divertit i original on van contar historietes, acudits i xafarderies i on no es va salvar ningú, ni tan sols els polítics nacionals. El Porrat de Benirredrà, un any més, s'ha rebut més de 8.000 visitants per passejar-se i consumir les paradetes de tot tipus, des de gastronomia fins a productes artesans. Però les activitats no es queden així. A banda, també hi ha altres actes que es celebren en paral·lel. Culturals, d'oci, festius i crec que per a tots els públics, des de tallers, passant per teatre de carrer, les parades i el típic porrat, les atraccions de fira, exposicions, danses populars, un conjunt d'activitats per a tots els públics perquè gaudisquen tots. Tenim més de 70 paradetes entre mercat medieval i paradetes de porrat, conjuntament amb atraccions de fira. És un porrat molt complet al carrer per a que la gent poguera visitar-lo i poguera mercadejar amb el nostre producte identitari i per tant és important. I jo crec que ara, després del temps, encara s'ha posat més en valor aquesta proximitat que te donen els mercats, els porrats, que fan que la proximitat del que cultiva, del que produeix, arribi directament al veí i això és impagable. Aquesta cadena de valors que es genera en la societat és impagable, a més és un fet cultural i tradicional. Quan veus menjar, t'apeteix parar a provar-ho tot, quan veus artesania, t'apeteix parar a veure com s'ha fet i sobretot a veure l'art que amaguen les terres, les coves, les muntanyes, perquè al final el que fan és apropar-nos aquesta producció d'interior a totes les poblacions i venen a les zones urbanes els productes rurals. És apassionant, la veritat. I l'única prova que hi ha que això funciona és veure la quantitat de gent que n'hi ha ací ara mateix i la quantitat de gent que visitarà el Porrat este cap de setmana, que estic segura que serà moltíssima. Aquest Porrat de Sant Antoni es celebra gràcies al treball dels dos ajuntaments organitzadors i a l'esforç de totes les associacions i col·lectius de Benirredrà.